Nena, els meus nens es porten fatal, jo ja no sé què fer. Què dius, Sara? Però si són germans, no s'haurien de portar bé. Ui, no, es passen el dia barallant-se. Es porten pitjor que la Lídia o en Claudi de la Riera. Doncs sí, avui vinc a parlar dels serials de TV3. Apa, vinga, enxufa-li. Ah, no, que no tinc intro. Com és sabut per tots, TV3 té uns serials que són èpics. Primer aclariré de què estic parlant, perquè si dic serials engloba tot. M'estic referint als culebrots de després de dinar. Bé, no sempre són després de dinar, però normalment el Cor de la ciutat, la Riera... Ben del Pla era d'aquest estil també, encara que els capítols eren més llargs, es donaven a la nit. Era també de l'estil culebrot i tal. A veure, jo soc molt jove i que jo recordi d'haver vist és el Cor de la ciutat, el més antic. Sé que abans havia estat Laberint d'ombres, Poble Nou, Nissaga de poder... Sé que abans hi ha hagut moltes, però que jo hagi vist el Cor de la ciutat, que per cert molt gran. Quan va acabar va ser... Com va acabar el Cor de la ciutat? No me'n recordo. Igual que quan va acabar Ben del Pla. No em va agradar gens l'última temporada de Ben del Pla. Ben del Pla em sembla que ha sigut la meva preferida. No podia passar el dia que fessin Ben del Pla que jo no el veiés. Era com... Ben del Pla! I és que els col·laboradors de TV3 tenen una cosa que no tenen cap altra més. Jo sóc molt senyora, molt maruja, i també veig el col·laborat aquest de La Mar es para siempre, que abans era La Mar en tiempos revueltos. I també m'agrada molt i el segueixo, però no és el mateix. Els de TV3 tenen un què que els fa únics. Els col·laboradors catalans són únics, no hi ha més. I una cosa, parlant de Ban del Pla, veieu com necessito fer vídeos en català? Perquè necessito practicar l'idioma perquè dic coses que no tenen sentit. M'invento vocals o paraules. El que m'agradava molt de Ben del Pla és que vaig anar i tot. Vaig anar, quan era petit, vaig fer anar els meus pares a Breda. Tinc fotos a la casa de la Teresa, a la casa de consulta del Julià, a molts llocs. Ai, que friqui que soc des de ben petit. I el que m'agradava molt era... perquè jo des de petit sempre tenia l'espineta de que volia ser actor i veia el personatge del Biel, que era com de la meva... Bé, té un any més, em sembla, però... era més o menys de la mateixa edat. I per una part li tenia com molta enveja, però per una altra part m'identificava molt amb el personatge perquè com era de la meva edat, doncs era jo estic abans del clavi. I al final em va donar molta pena. Tot i que l'última temporada em va semblar una mica ja com una temporada de més, que si hagués acabat la temporada anterior, doncs tampoc havia passat res, saps? Perquè l'última temporada, però amb tot allò del David, quan va explotar el cotxe, la Teresa, David! I després, 2 temporades després, va tornar a aparèixer el David. I la primera temporada amb el Damià, que li fotia, i el policia aquell que es coneixia des de petit a la Teresa i que la volia aprofitar-se d'ella. Pobra Teresa. L'Emma Vilassau sempre pateix molt, On era més, en Nissaga de poder, que sortia? Jo no vaig veure Nissaga de poder, però a vegades, no sé quin canal és, que foten revisions de sèries d'aquestes antigues. I he vist el Nissaga de poder, era Nissaga de poder, no? On sortia l'Emma Vilassau, que, aquesta dona sempre patint, pobreta. Que fort, o sigui, semblo aquí una iaia. Què més? El Cor de la ciutat, molt gran, molt gran. El que va ser una mica trastocant va ser el canvi del David, me'n recordo, quan donaven l'últim capítol de les temporades de nit, anaven al teatre i donaven l'últim capítol. Me'n recordo quan va acabar la temporada, l'última temporada on va estar el primer David i presentaven qui seria el segon David i era com, què està passant aquí? Per què em canvien el David? Amb el Narcís, aquest personatge, l'actor que ho feia, o sigui, era brutal, el Narcís. I la iaia, la iaia que encara surt a la Riera, com es diu? La iaia de Catalunya. Ja sabeu a qui em refereixo, no? Me'n recordo l'últim capítol de temporada del Cor de la ciutat, que no me'n recordo com es deia? Sí, merda, el violador, que ho tinc a la punta de la llengua, merda! El Tomàs! En l'últim capítol d'una temporada sabia qui era el violador perquè es treia el passamuntanyes i era el Tomàs, i després feien el club, em sembla, que comentaven el capítol i tenien a ell. Doncs jo no vaig poder dormir aquella nit. Em vaig com traumatitzar d'una forma que estava com... El Tomàs, i després no parava de tenir malsons amb el Tomàs i no podia dormir. Què més del cor, me'n recordo. Vivien a Sant Andreu, no? Al barri de Sant Andreu. Després van passar una temporada o 2 a Sants i després van tornar. Doncs me'n recordo que el primer capítol que eren a Sants anaven, no sé qui anava, al bar del Peris de Sant Andreu i s'ha tancat per defunció. Qui havia mort? No, la Cinta? Havia mort ja? Ai, no me'n recordo. I bé, i després del Cor de la ciutat, doncs la Riera. La Riera, la veritat és que no l'he seguit des del principi.
vaig tenir una època poc maruja, però aquesta temporada m'he enganxat a la Riera. Mare meva, el Claudi és molt mala... Bé, la Lídia també... Bé, ara l'últim capítol... Vale, spoiler alert, parlaré de l'últim capítol de la Riera. Com ho dic? No em va agradar molt, la veritat. Em va semblar una mica forçat el capítol, perquè, primer de tot, lo de l'Adrià... Jo també diria que Adrià... Lo del fill del Claudi i la Lídia, que el... Hòstia, com es diu? La parella de la Lídia. Bé, aquest no, aquest home. Que se l'emporta, i la Lídia i el Claudi... Ai, que m'han segrestat el nen, que no el tornaré a veure. A veure. Coneixes perfectament a la teva parella, saps que és una bona persona, que no li faria res, que si ho ha fet ha sigut per un rampell, a més, perquè creu que és el millor pel nen. I només porta fora un dia, o com a molt 2. Cal muntar tant drama perquè la teva parella porta amb el teu fill un dia i saps que no li farà res, que ja estaven dient que no el veuríem mai més. Em va semblar massa exagerat. Una altra cosa que em va semblar una mica... lo de l'explosió de... allò del mafiós, l'explosió de la fàbrica aquella on sigui on estaven. Una mica molt falsa, no? O sigui, no vaig poder parar de riure. Un After Effects ben posadet, no sé, em va semblar una mica cutre. Què més? Lo de la... Hòstia, els noms... L'Ernest es diu? La parella que van trencar, que ella diu que el deixa, que la deixa allà enmig de la carretera. Em deixes? Doncs et deixo enmig d'una carretera a la nit, vinga, som-hi. Que sí, després era molt bonic perquè després es va reconciliar amb sa mare perquè es va adonar que ell també va fer una cosa, una bogeria sense pensar i llavors va entendre a sa mare i es van reconciliar, això sí, molt bonic. Però em va semblar una mica... Ok. Què us va semblar a vosaltres l'últim capítol de temporada de la Riera? Perquè a mi... I l'Ona? Què fa l'Ona fotent el camp amb l'imbècil aquell? Espero que us hagi agradat. Doneu-me la vostra opinió de quins són els vostres col·laboradors favorits de la Riera, què penseu de l'últim capítol, perquè... I bé, moltes gràcies per veure i ens veiem a la pròxima. Intentaré pujar aquí a aquest canal en català més sovint. Apa!